Em semblava que era molt pertinent el plantejament, la proposta que ens feia Esquerra Republicana d'aprofitar al màxim la, la situació de, de superàvit de la ciutat de Barcelona per fer tot el possible en aquesta tarificació social. I avui tenim una mesura concreta que ens proposa Esquerra Republicana i que el govern municipal ha vist molt positiva. Els descomptes i els avantatges que oferiríem són importantíssims fins al punt que el 75% dels joves d'aquesta edat, entre 15 i 16 anys, tindrien bonificacions del 50% o més, o, o gratuïtat total. No? Com es fa això? Doncs a través de la tarificació social, a la qual també eh, hi estem d'acord, eh, i segons el nivell de renda.